collons parlo avui? És que no tinc tema, no el trobo. He de presentar l'article d'aquí 2 hores a l'editor del diari i aquesta tarda vaig a una estrena de teatre. I quina obra és? Un monòleg, de 2 hores. Em fa una mandra. De què parlar? Ah, mira, de la fuga del rei emèrit. No, per favor, no. És que el d'ahir va ser l'article més llegit del diari. Rodó, porto una setmaneta molt bona. A callar. I si faig un article sobre les relectures de llibres, mira, ahir em van enviar aquest. Ah, no, que mandra, no. I futbol? Futbol? Ah, sí, futbol. És que no se'n parla gaire de futbol, no? A més, queda molt bé parlar de futbol, sempre. Vinga, sí, futbol, clar que sí. Ah, que pesats, a veure. Ui, què és aquest? Aquest que s'ha mort? Tu el coneixies? Sí, un cuiner famós. Aquest venia cada dia aquí. Oh, què dius? Un cuiner famós? I per què no escrius sobre ell? Ah, vinga, doncs escriuré sobre ell. Vinga, va, faig l'article sobre ell, vinga! Gràcies!